vam dir nosaltres amb l'eslògan que teníem en campanya, Sant Sadurní no es podia aturar, però Sant Sadurní s'ha aturat. I aquest és un problema que vèiem a venir per les maneres de fer i per la manera de ser. Llavors ara s'ha juntat un govern que necessitava un soci sí com sí, s'ha anat tirant, potser ha triat la banda més fàcil, amb un partit socialista doncs, que tenia ganes d'entrar al govern sí o sí, de la manera que fos, i al final doncs, aquí s'han trobat uns i els altres per fer aquest govern que de moment, pel que anem entenent, puc seguir dient que és un govern dèbil perquè no sabem els objectius. Tenim un govern amb més regidors que mai, amb menys feina que mai repartida per 11, perquè és molt diferent repartir per 7, que repartir per 9, que repartir per 11, però resulta que tenim més dedicacions exclusives que mai a l'Ajuntament quan funciona menys bé. Ara tenim 3 dedicacions exclusives quan no n'hi havia hagut mai, perquè al final professionalitzar vol dir que la gent es queda a la política per viure, i la gent a la política pues, jo l'entenc com un pas en un moment determinat de la vida, però que evidentment no discutim que els sous han de ser correctes per respecte als treballadors de la casa, que estava portant tot un procés d'estabilització. Crec que era important acabar aquest procés, i veient doncs, que, segons diuen, no hi ha diners per segons quines coses, doncs no és lògic que no hi hagi diners per segons quines coses, però per doblar-se els sous, si no hi ha una reestructuració, no farem un ajuntament eficient. I la ineficiència costa diners. I a aquesta casa la ineficiència ens està costant molts diners.